perquè ara mateix en aquest plató entra la convidada de la tarda. Es diu Mercè Martínez. És la Nora! Mercè. Bueno. Déu-n'hi-do, quin pa amb tomàquet, no? Sí, Déu-n'hi-do, molt no? trist, això, eh? Déu-n'hi-do. I t'hem posat al principi aquella plorera que et va agafar davant d'en Sergi. I les que vindran. I les que vindran. Sí, ja ho poso Però tot fa directament. referència a la Nora. Totalment. Doncs aquí tens la Nora. Doncs mira, Nora, hola, què tal, Mercè? Hola. Què tal? Estàs molt guapa. Què t'anava a dir? Mira, gent com l'Isaac Nieto i molts d'altres, clar, s'han fixat en aquest passat tèrbol de la teva mare, pobreta, doncs que va patir el que va patir i llavors doncs vas néixer tu, el teu personatge. Recordem que, doncs això, la van violar, pobra noia. Doncs hi ha una teoria que lliga caps amb un antic personatge que corria per la cuina, que és en Mauri. Ja sé per on vas. Ala! Sí. I Que bo! per internet especulen que en Mauri sigui el teu pare. Can, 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 Doncs que la força m'acompanyi. No, l'aplaudiment hi ha de ser. Enric, ara no et tallaré més, Vols dir? t'ho juro. I és més, la Mercè alerta que t'escolta i després també opinarà No, jo sobre estic el que content de que m'hagis tallat per fer l'entrada d'una actriu com aquesta, que m'entusiasma. No, home, Monstre, va, monstre. Ara seguim amb lo nostre. Mercè, tu que ja tenim de convidada, Les crítiques- aquelles primeres crítiques que vas rebre, que suposo Les que n'hi havia de primeres i les positives, últimes i però també de totes. negatives, Les com crítiques senten les influeixen. crítiques? Si són negatives, influeixen, i si són positives, també influeixen, però has de mirar que no et toquin gaire, i sobretot no pots descarregar la teva ràbia amb els que t'envolten. Sí, això és molt fàcil de dir, però intenta recordar i fer aquell exercici de quan llegies la primera negativa. No et vas ratllar molt i li vas consultar als teus amics, a la teva mare, als teus pares, a la feina, estaves com l'autoestima t'havia afectat, no? No et va passar a tu? Sí, però el que passa és que intentes no carregar amb els altres, vull dir, és que carregues amb el crític i l'insultes molt. Això està bé. O sigui, focalitzar a la persona que ha dit coses Ja dolentes està, de i tu. pensar, tenia un mal dia. Doncs jo el volia justificar, jo no sé si algú més de la taula ha patit És que alguna tu sempre crítica. justifiques el Sergi. Home, és que a més feia temps que no parlava d'ell i he buscat qualsevol excusa per dir alguna cosa bona d'ell. Mercè Martínez, la Mercè Martínez, sobretot, fins al 30 d'abril, no us la podeu perdre al Teatre del Raval. 29. És que el 30... Sí, ho he vist. La Mercè interpreta la vampira del Raval, al Teatre del Raval, fins al 30 d'abril. Ja. Però si vols ho faig fins al 30, però és fins al 29. És que dilluns no treballem. Podem fer una funció especial, si voleu. És que la Remei... Fins al 30 vol dir... No, la Remei ve al matí a picar el guió. I, Remei, t'ho vaig dir, assegura't de les dates. Però és que, bueno, però a mi m'han dit el 30. Val, doncs ja està, però I jo sé truca-la. i sé qui Però que ja heu vingut. has de documentar. Ja heu vingut. I hem de venir tots junts, estem buscant un dia Ell no ha perquè... dit fins al 30 Banyeu-vos, d'abril. Tic-tac, tic-tac, Ell no ha dit en cap moment fins al 30 d'abril, inclusive. Inclusive. No ha dit inclusive. Ha dit que pots anar fins al 30 d'abril. El 30 Però d'abril el 30 no. per Vull dir que la cosa està ben dita, de veritat no hi ha error aquí. Val. Ho has entès? Sí. Prou, El 30 d'abril. prou que Però vingui, el 29 és l'últim que pots Pere, anar. prou. Prou de venir, eh? Escolta, anem a sopar un dia anem-hi tots. Tu vols anar sopar amb tothom, no? Saps què és el més important? Que els espectadors sàpiguen que és un bon espectacle. És un bon espectacle. sí? Fa temps que hi som, al Teatre del Raval, i ha tingut molt bona acollida. l'èxit. De fet, és que havíem d'estar fins al 30 de... Veus? 30. Ho veus? 30 Et de vas gener. equivocar per això, Remei. De gener, i ja fa 5 mesos que hi som. Mercè, no, anava a dir Mercè, Nora, no. Mercè, tu quan vas començar el paper de Nora, sabies que eres una nena que havia sortit d'una violació? Jo quan vaig començar el paper de Nora no sabia ni que era verge. Per tant, L'última vegada que va estar aquí va dir-ho, que per fi entenia el seu personatge, perquè per fi li havien Sí. explicat què li passava i quin era el seu passat. Per tant, tu vas entrar que no entenies, no, a la Nora? Clar, no, i era una cosa que s'havia deixat a l'aire, perquè, evidentment, tard o d'hora s'havia d'acabar resolent, però tampoc no pots cremar el personatge així, pim-pam-pum, amb 5 mesos. és veritat que l'última vegada que vas venir aquí defensaves molt a la Nora, que necessitava molt de carinyo. És evident també que aquell dia, que deu fer un mes que va venir la Mercè, sí. tu ja sabies que, Ja ho sabia. que havia Sí, passat. sí. Eh? Però, doncs, aleshores, no et preguntaré, com han suggerit els espectadors amb molt bon criteri, si el teu pare és en Mauri,
Ni tampoc Això et preguntaré... sí que No, és que tampoc m'ho podries dir. si Seria sabessis. bo, per això. però et dic que No ho t'asseguro- saps. És que seria volia molt preguntar si fort. sabies Seria alguna molt dada. Un fort. moment, en Mari els volia més jovenetes, Sí. I la mare diu que tenia 15 anys. Molt ben vist, Remei. 15, però la genètica de la meva família és molt bona. I sempre hem semblat més joves del que som. Està fina la Mercè avui, Molt fina. Bé, fina. Suposo, llavors ja m'has contestat una mica que et volia preguntar, que és, no tens cap dada rellevant que tingui a veure amb això, que no sapiguem nosaltres? O sigui, no saps per on aniran els trets, encara. La Nora, ella per què diu mentides? Que ens ho expliqui ella. Per inseguretat i perquè necessita l'afecte de tota la gent de la cuina, en aquest cas. Que ho digui ella. Sí, ho he dit jo finalment, però... Fixeu-vos en un detall. El que li ha passat a la Nora, si la Nora expliqués la veritat és duríssima. Amb la veritat tindria l'efecte de tots els de la cuina per sempre. I en canvi ella prefereix explicar altres mentides que cap d'aquestes mentides superarà mai la veritat. I això es pot justificar, Mercè? Perquè és una realitat tan forta per ella que se li fa impossible explicar-ho. O sigui, el que vol no és amagar-ho a la gent que l'envolta. El que vol és negar-s'ho a ella mateixa, perquè és que no sap com afrontar-ho. Sí, vaig veure fa poc, vaig veure l'anunci perquè no vaig poder fer, perquè estava fent teatre. A Sense Ficció feien un reportatge sobre els fills i els nets dels nazis. N'hi havia dos, no sé si eren els fills del Goebbels o de no sé qui eren, que s'havien esterilitzat. Sí. Perquè és que ha de ser tan dur portar la genètica d'una persona que ha sigut tan dolenta. Sí, sí. O sigui, crec que és molt fort per assumir-ho, això. I s'ha de solucionar el tema de la cuina. Però i vés s'ha de al casament solucionar de la el tema teva amb mare. No donguis més desprecis. Talla'n sec i comença de nou. Vale. Val. I una altra cosa, nena, escolta'm una cosa. Que tu ets una víctima és evident, però ta mare és la gran víctima. Imagina't el moment de la violació, també, No puc entendre com la Nora en algun moment no flaqueja davant de la seva mare i li mostres una miqueta més d'afecte. Com s'explica això? Estàs molt emprenyada en ta mare. Jo crec que ja no és només pel fet de que amagui o no amagui la veritat. Ella sí que va patir, i d'una manera puntual. Però... No, puntual no, Puntual no. Sí. Home. Sí, però han passat, què, 30 anys? Però han passat molts anys, però els pares El trauma hi és, sí, el trauma hi és. El secret, l'amargor... O sigui, és que jo crec que, perdona que t'has interromput, però parlant un moment seriosament, perquè és un tema molt delicat, passa, segons com, dir quin nivell de pitjor és més pitjor, no? Però ho passa pitjor la mare, perquè tu que ve al fi és la informació, però no són els fets. No, no és la informació, perquè si ella té el dubte de que no l'han estimat mai, perquè va passar dijous això, si ella té aquest dubte, és que segurament els primers anys no devia estar al 100% la mare amb la filla, i és normal. I és que és normal. Per tant, els primers anys que es forma l'autoestima d'una persona humana, el primer any i mig o així, ella segurament no va rebre l'efecte que realment requeria. Per tant, ja coixeja des d'abans, aquesta nena. M'ha convençut, mira. L'has de perdonar? Però vaja, però si la teva mare ha perdonat, tu has de perdonar. I tant. Altres temes, i em sembla aquí, David, que ens posarem bastant d'acord, i jo crec que Mercè també. Si és ell, si és sobre ell, sí. És sobre en Pitu. Doncs sí. Jo el que no puc entendre, que tinguéssiu aquell rotllet, fins i tot aquell amor que no vau arribar a coincidir amb el temps, i quan tu has fet el que has fet, que has enganyat a tots els teus companys, el que mostra més mala bava contra tu és en Pitu. El que fa de portaveu contra la Nora és en Pitu. Fixem-nos en aquesta escena. A la Nora no l'hem tractada mai malament. Al contrari, tots l'estimàvem molt. I tenia molt bon rotllo aquí. Jo ara no la puc ni veure. Jo tampoc, i em conec, i sé que la ràbia que tinc no em passarà. Al contrari, no em veig en cor de treballar amb ella. No siguis tan radical, Pitu. No és radical, si a mi em passa el mateix. A mi també m'agradaria poder-la defensar, però el que ha fet és massa gran i no es pot passar per alt. Dues coses, Boníssima la imatge d'una escena a la cuina en què no hi apareix la Nora i la veiem aquí, amb aquesta finestreta. Això una. I l'altra, no creus que no toca que en Pitu faci de portaveu? És el que està més emprenyat i és el que més t'hauria d'entendre. Sí, però justament és el que més s'ha decepcionat, suposo. Que t'enganyin no és maco. Jo crec que tot necessita el seu procés, necessita temps. Sí, no acaba de ser aigua clara. No ho és, però jo crec que sí que hi ha alguna de sincer amb aquesta amistat, perquè ella s'ha vist molt sola, també a la cuina, perquè tots li hem estat fent el buit durant molt temps. Per tant, jo crec que alguna de sincer hi ha aquí.
Espero. Deixa'm recuperar per un moment la teoria de que en Mauri sigui... Sí. No, és que està molt bé. És que està molt bé. Pot ser que fins i tot l'actriu no ho sàpiga, que sigui un pla dels guionistes per d'aquí un temps. Això podria passar, no, Mercè? I tant, podria passar. Per quin avantatge tens tu respecte a la sèrie? Però jo crec que si hi ha tant aquesta teoria, els guionistes aniran per l'altra banda. És que hi ha una cosa molt forta, Mercè. O sigui, pensem que si en Mauri fos el teu pare a la ficció, amb qui hauries tu perdut la virginitat? No. Amb el teu cosí germà! És que clar, és tremendo. Amb en Sergi! És tremendo. Com més cosins, més endins, ja ho diuen, això, també. També ho diuen, és veritat. Doncs sí, aquesta és una teoria que ha aturat Facebook i Twitter, l'ha aturat de cop. Però, en fi, preguntes. A part que ets molt bona actriu, que ets molt guapa, que, bueno, això ja ho suposàvem, que ho diríem. I avui especialment. Avui especialment. A més, hi ha un detall en què la gent s'ha quedat, i és que ha agradat molt el teu color de pintallavis. És veritat. Ha agradat molt. Jo encara el tinc marcat dels 2 petons que m'ha fet. Ostres, punyetero. Però hi ha preguntes també sobre la trama. Per exemple, hi ha una pregunta que és claríssima. Creus, ens ho diu l'Eloi des de Facebook, i és si creus que hi ha vida més enllà de la cuina per la Nora. Pensava, dic, ara ens posem aquí. No. Més enllà de la cuina, què vol dir vida més enllà de la cuina? Doncs sí, creus que el personatge té vida més enllà d'aquest ambient on l'hem vist sempre, que és la cuina. Creus que si troba una feina nova hi haurà més vidilla? Jo espero que sí. El que passa és que com que la Nora ha viscut en un món de mentida, ara la Nora haurà de començar des de zero. Haurà de començar a saber realment qui és ella. Per tant, espero que sí, que hi hagi vida més enllà de la cuina i de les seves mentides, sí. També és tan interessant aquest moment que aquí estem relaxats mentre vosaltres aneu veient els anuncis i tenir la Mercè Martínez al costat. No, és que avui està fent aquesta obra al Raval, que l'heu d'anar a veure, això ja ho hem dit abans, que s'acaba el 29 d'abril. I que hi ha temes com aquest que ara mateix ens interpretava mentre es diu publicitat. Sí, perquè és un musical, que no ho hem dit. Mercè, que no. Canta, Mercè. M'ha dit que no volia cantar, però com que quan em mira així i riu vol dir que sí... Ai, que tindràs problemes algun dia, si vas amb aquestes teories. És veritat, tens tota la raó, els problemes que he tingut. Un problema. Tens tota la raó, però ara canta, va. A veure, va. Mira, diuen, sí. Un trosset, res. Si vols aixecat, aixecat. El tema de la vampira, no cal. No cal. Jo sóc la vampira del Raval, m'emporto els infants, els greixos els trec. Jo sóc la vampira del Raval, m'emporto els infants, els xuclo la sang. Però això amb orquestra. Ara estic en xoc per haver sentit aquí cantar en directe. No ho fan tots els convidats, això de cantar en directe. S'ha de valorar. Hi ha missatges com els del Marc, que també ens han deixat garrativats. Ens diu, jo no sé qui és el pare de la Nora, però jo vull ser el pare dels seus fills. Apa, Mercè. Quina feinada, ara. Més preguntes, Carles. A veure, una personal. Quin sap més de cuina, la Mercè Martínez o la Nora, que no té massa mà esquerra? Ai, a veure, és que jo aquest tema em posa molt trista, perquè després de 2 anys la Nora encara no sap cuinar, és terrorífic. I la Mercè? Si fa no fot. Sí, igual, No? Tanto monta tanto, No. No, no Voluntat n'hi posem les dues. Bueno, ja quedem un dia, fem uns sushis, Sem així. Va, Carles. Més cosetes. Qui creus que trobarà a faltar més la Nora de la cuina? Perquè, clar, hem vist que ha fet amistat també amb la Imma, però en Pitu és el seu amic de sempre, va tenir una coseta amb en Sergi. Si hagués de triar una persona que s'emportaria fora de la cuina per seguir veient-la constantment, o com a amic, qui creus que triaria la Nora? Jo crec que no pot triar la Nora perquè són la seva família. És que no té ningú més que la gent de la cuina, la Nora. Té la seva mare, però ja veieu quina relació es porta. Sí. Que trist. Bé, i aquí hi ha una alternativa que vegem què et sembla. Com que a la cuina no t'hi acaben de voler, però hem vist que ha recuperat una mica la relació amb l'Imma, que ha fet l'esforç de comprendre't, et proposen que podria ser la cangur dels seus nens. Sí. Com ho veus, això? Perquè hem vist que a la Nora se li donen bé, els xavalets. Sí. A més, mira, escolta, s'entén amb la canalla. I el tema dels adolescents sembla que el tracta bastant bé, doncs seria una possibilitat.
Última pregunta, Carles. Home, la que s'havia de fer, com no, tots els personatges solters que passen per la taula de la Riera, se'ls hi pregunta, algun nòvio a la vista? No. No? No, crec que no. Algun personatge nou, aquell Eugeni, aquella cosa, Nova York? Tampoc t'ho dirà. Ai, no. L'Eugeni. Ai, l'Eugeni. Que ens en vam anar de vacances. Escolteu una cosa, caldrà veure la Riera la setmana que ve. Mercè Martínez, moltíssimes gràcies. Un altre petó. Ja m'acabo. Gràcies a vosaltres. I gràcies a vosaltres també, eh?